El pròxim rival del Joventut en Lliga ACB és l'UCAM Múrcia. El conjunt de Sito Alonso es troba en un gran estat de forma, estant viu als play-offs i en competicions europees. En ACB ha perdut només un partit dels últims 5 i per un punt contra el València. En canvi, la Penya ha perdut 4 de manera consecutiva. Però tot canvia si mirem els enfrontaments directes. Les últimes 4 visites dels murcians a Badalona s'han saldat amb 4 victòries per part del conjunt d'en Carles Duran. Els punts forts de l'UCAM Múrcia és un equip que està on hauria d'estar la Penya. Viu a competicions europees i en una zona molt còmoda en play-off. S'han tornat els papers i sembla que l'arribada de Todorovic en el mercat d'hivern i la recent incorporació de Radenberg s'han adaptat perfectament. Sito Alonso té una rotació àmplia, una rotació amb molt de físic, una rotació que nota bastant bé de 3, 34%, van molt bé el rebot i saben moure molt bé la pilota. Físicament són grans jugadors on destaquen Howard Sanros i Dustin Sleva que permeten jugar a tota la pista. Els punts febles per això podria ser la inconstància que a vegades té Troy Copain, el seu base, que puguin estar erràtics o que cometin moltes faltes i que sobretot els pugui la pressió de visitar l'Olímpic, que no recorda que les últimes 4 vegades que han vingut han sortit escaldats. I les claus per intentar contrarrestar tot això ha de ser jugar molt bé amb el joc interior. Necessita Duran que Brosianski estigui fi, que Rusic estigui inspirat i tingui minuts. Jo intentaria que Rubén Prey sortís a la pista per contrarrestar els grans pivots i l'atletisme que tenen al joc interior i sobretot la rotació exterior. Estem veient a Crac i a Busquets jugar poc i tenir pocs minuts i els seus alers són jugadors molt importants i jugadors que els hi cau molt de pes, tant en atac com en defensa. Rotacions constants, intentar anar sempre per davant al marcador, jugar marcadors alts perquè a Múrcia li agrada anotar i també encaixar certs punts i sobretot, fer que la pressió de no estar en un gran moment de forma però tenir el pavelló a favor pesi en contra del retorn de Sito Alonso i Todorovic a l'Olímpic i saldi d'una vegada per totes la ratxa negativa per part de la Penya.